Bé, molt bon dia a tothom. Gràcies per connectar-se amb aquest webinar que hem organitzat des de l'Observatori d'Acra. Jo soc el doctor Toni Andreu, soc el director d'estratègia d'Acra de l'Associació Catalana de Recursos Assistencials i hem organitzat aquest seminari en un moment absolutament especial, que és just amb el començament del pla de vacunacions del Departament de Salut en el sector de les residències de gent gran de Catalunya. I una mica per parlar del que això significa i que visualitzem una mica com anirà funcionant, tenim el que és la persona probablement més qualificada, diguem-ne, per parlar d'aquest tema, que és el doctor Rafael Ruiz. El doctor Ruiz ha estat el responsable del dispositiu d'atenció primària a la ciutat de Barcelona. Ara és el responsable una mica del disseny de tota l'estratègia d'atenció primària en el Departament de Salut i específicament comissionat del Departament de Salut per la gestió de la pandèmia de la Covid en l'àmbit de les residències. Per tant, és la persona, el doctor Ruiz, sens dubte, més qualificada per compartir amb nosaltres aquesta estona. Dos qüestions prèvies. Primera, aquest webinar el gravarem. Per tant, si al final teniu companys de feina que no han tingut l'ocasió de veure'l, tindran l'ocasió de veure'l la totalitat d'aquest temps que compartirem amb el doctor Ruiz i de les preguntes que ell també ens podrà i dubtes que ens podrà resoldre. Segon tema. Al final veureu que en la part dreta de la pantalla teniu un xat i això està pensat perquè podeu-li fer preguntes. Intentarem, en aquest marge de temps que procurarem que no sigui més d'una hora i quart, donar resposta a la major quantitat de preguntes possible. Però ens sembla que en aquest moment que ahir es va donar aquest simbòlic primer pas ja per sortir definitivament d'aquest túnel, Rafa, ens interessa molt i tenim moltes ganes de tenir una mica de xerrada amb tu perquè ens parlis del context de les vacunes en el context de les residències i de la gent gran. Llavors, jo la primera pregunta que te voldria fer és, aviam, jo crec que tots sabem que les vacunes són molt importants en la salut pública, no? Però posa'ns una mica en context realment per què les vacunes estan evitant morts, estan salvant milions de vides i una mica què ha significat des del punt de vista de la salut global en el planeta. Bé, jo en primer lloc també agrair-vos l'oportunitat de poder compartir aquesta estoneta amb vosaltres també avui. I bé, com dius, estem en un moment clau. A mi m'agradaria que després d'aquesta xerrada, si podem transmetre una mica la transcendència del moment en què estem vivint a totes les persones que participen en aquesta xerrada, jo crec que haurem complert una mica l'objectiu. I és transcendent perquè realment es compleix un principi en medicina, bàsicament, que a més s'ha fet molt popular, que diuen allò de más vale prevenir que curar. I aleshores això bàsicament és el que es podrà aconseguir amb la vacuna. Les vacunes, com deia el doctor Andreu, són, diguem, petites dosis d'un producte que ens permet no contagiar-nos d'una malaltia qualsevol. I, a més, és un producte, a més, que fa, jo diria que més de 200 anys que tenim, o més de 150 anys que tenim entre nosaltres, i que ha permès, fins i tot, fer desaparèixer malalties que fins feia alguns anys enrere eren incurables en molts casos. Eren incurables i comportaven mort i patiment. Per tant, les vacunes ja fa molts anys que ens han demostrat que són uns productes que ens ajuden a dominar les malalties, els gèrmens de les malalties i en alguns casos, fins i tot, en alguns casos ens han permès erradicar absolutament algunes malalties concretes com la verola, com la poliomielitis, en fi, malalties molt concretes que han generat molt de patiment i molta malaltia en el món. Aleshores, nosaltres el que és sobretot l'atenció primària, que és el que jo em dedico, que és els metges, les infermeres, tots els professionals administratius que estan als centres d'atenció primària, als CAPs, nosaltres portem a terme totes les campanyes de vacunació habitualment que es fan a la població sana
doncs es vacuna habitualment per moltes coses. Es vacunen els nens petits, ja ho sabeu, molts de vosaltres, tot el calendari vacunal, el segon mes, el quart mes, el sisè mes, l'any i mig, totes les malalties. I, a més, després també tenim campanyes de vacunació per adults i per gent gran també. En el cas de la grip, que sabeu que cada any posem, el tema del pneumococ, el tema d'altres malalties infeccioses com les hepatitis, etc. Jo diria que per fer-nos una idea del que suposa en general la vacunació, penseu només que en el cas de la grip, nosaltres a l'atenció primària posem aproximadament 1,5 milions de vacunes en un mes, mes i mig, que és el mes d'octubre, octubre-novembre. I això, bàsicament, el que ens ajuda és que la gent no agafi la grip o, si l'agafa, en aquest cas, que sigui molt més lleu. I, per tant, evitem complicacions, ingressos a l'hospital, ingressos a les UCIs, etc. Bàsicament, nosaltres a l'atenció primària som ferms defensors de la vacunació i de les campanyes vacunals perquè, bàsicament, primer, ens ajuden a limitar molt els efectes greus de les malalties i, segon, en molts casos és l'única eina terapèutica que tenim davant de malalties que no tenen tractament. I el cas del coronavirus, com per desgràcia coneixeu bé a les residències, doncs és un cas paradigmàtic. No tenim tractament, no existeix cap tractament específic pel coronavirus i, per tant, ara mateix l'única manera d'intentar avançar i saltar per sobre d'aquesta malaltia és aconseguir que tinguem una vacunació, diguem, extrema a la població, sobretot la més vulnerable. Rafa, bé, jo crec que estem tots d'acord, no? O sigui, les vacunes són una eina fonamental en la medicina d'avui en dia. De fet, com tu molt bé, han ajudat a erradicar fins i tot malalties, com ha estat la verola. Una de les grans fites d'aquest any, la polio a Àfrica, que ha estat erradicada també gràcies a la vacunació. Però jo crec que tu ets conscient, sou conscients de que el fet que aquesta vacuna s'hagi desenvolupat d'una manera tan ràpida, en tan sols un any, crea una mica una certa reticència, no? Però jo crec que hi ha raons que ens fan creure, ens fan estar molt segurs que aquesta velocitat no ha anat en cap cas en detriment de la seguretat o de l'eficàcia. Explica'ns una mica això de la velocitat, per què ha anat tan ràpid i com podem estar segurs que la vacuna és tan segura com eficaç. Bé, jo diria, és molt important això que comentes, Toni. A més, també sabem, i això és habitual, que amb les noves vacunacions que apareixen, les noves vacunes que apareixen, sempre hi ha una certa resposta de desconfiança, de no saber ben bé a veure això què és el que ens posaran aquí dintre del braç. Això ha passat sempre a la història de la medicina. Als anys 50, quan va aparèixer la vacunació de la poliomielitis, que, pels que no sabigueu, és una de les malalties que durant més anys això feia afectació a la musculatura de les cames, feia una debilitat extrema, fins i tot a la musculatura de la caixa toràcica, impedia respirar i sobretot nens petits acaben morint ofegats per aquest virus, per aquesta malaltia. Quan va sortir la vacuna, que tots pensaríem, ostres, quan devia sortir la vacuna tothom devia anar a fer cua per vacunar-se, doncs hi havia també certa desconfiança. La desconfiança es va superar a les poques setmanes quan es va veure que els nens que es vacunaven ja quedaven immunis d'aquesta malaltia i el risc que els nens poguessin jugar i sortir de casa i compartir jocs amb els seus amics no els hi suposava un risc de contraure una malaltia que podia ser mortal. Per tant, jo crec que això ho hem d'anar superant amb el temps i com tota desconfiança, jo crec que el millor, com comentaves, Toni, és donar informació. I donar informació perquè tinguin el màxim d'informació possible sobre com s'ha realitzat aquesta vacuna, qui hi ha darrere de tot això i que, a més, diguem, tenim una de les vacunes més segures a nivell de que l'hem provat amb més gent. I, per tant, ara, si em doneu 2 minutets, us explico. Aquesta vacuna aprofita molt projectes i estudis que ja s'havien realitzat prèviament amb altre tipus de virus, com coneixeu segur, de la grip aviar, del MERS, del SARS, que
que havien aparegut fa 10, 8, 10, 12 anys i que ja es va començar a fer molta investigació i recerca en aquests camps d'aquesta vacunació per aquest tipus de virus. Aleshores, en molts casos hem agafat aquesta informació, aquest coneixement, i bàsicament per la situació de pandèmia universal s'hi han dedicat molts recursos. Ho comentàvem abans amb el Toni abans de connectar-nos. No us podeu fer la idea de la quantitat de científics, d'instituts de recerca, de professionals de la recerca que han deixat de fer allò que estaven fent a nivell d'investigació i s'han concentrat en el coronavirus. I a més això ho han fet amb recursos i amb diners de l'Organització Mundial de la Salut, dels governs, d'empreses fins i tot privades. Penseu com estàvem al mes de març, al mes d'abril, tots tancats a casa i la situació econòmica mundial absolutament paralitzada. Per tant, des del primer moment vam tenir recursos suficients per poder invertir en la investigació. Això què ha fet? Això ens ha permès, a nivell de la recerca, doncs allò que en les vacunes habitualment es feia una fase, després una altra fase, després una altra fase, després una altra fase, totes seqüencialment col·locades, diguem, com els vagons d'un tren, aquí ens ha permès col·locar-les en molts casos de forma paral·lela. De manera que quan acabàvem una fase, no començàvem amb l'altra, sinó que seguíem amb l'altra que ja havia començat uns mesos enrere. Aquest solapament, imagineu-vos que en comptes d'un tren, doncs hem posat els vagons un al costat de l'altre en una autopista. I aleshores això ens ha permès que els vagons arribessin molt més al mateix temps a la línia de meta, que ha sigut la capacitat de produir aquesta vacuna. Aleshores, com comentava, tots aquests recursos, tots aquests diners que s'han pogut posar, tots aquests cervells d'investigadors que s'han pogut posar, tot aquest coneixement previ que ja teníem, que s'ha posat també sobre la taula, i aquest solapament d'etapes que ens ha permès tota aquesta capacitat que teníem, clar, ens ha donat la possibilitat que en menys d'un any, des que es va començar a investigar, doncs disposem de la vacuna. I aquesta vacuna, a més, això és el que us deia, que la tenim més que testada, la tenim provada en alguns casos grups de 20, 30 i 40.000 persones per fer els estudis de fase 3 que en diem nosaltres, que són els previs a la comercialització, que són grups en els quals molts medicaments no tenen tanta gent. Per tant, una de les obsessions que tenien els científics era la seguretat, poder dir que aquesta vacuna era segura a gran escala. I hem tingut gent, doncs això que us deia, grups de 30, 40, 50.000 persones testats, i a més, ara fa com un mes i mig, 2 mesos, que es va començar a vacunar en altres països. Ara la quantitat de gent que tenim vacunada està propera als 5 milions de persones. 5 milions de persones, quasi la població de tot Catalunya. I d'aquests 5 milions de persones, casos greus d'efectes només n'han tingut 4. 4 persones en 5 milions. I aquestes 4 persones ha sigut una reacció que en diem anafilàctica, és una reacció al·lèrgica molt potent, perquè 3 d'elles, d'aquestes 4, 3 ja tenien antecedents, aquestes reaccions. Per tant, era gent que ja, diguem, sabia que en alguns casos l'administració de la vacuna li podia donar aquest efecte. I per tant, només una persona va ser una reacció nova. Per tant, jo us diria una mica per resumir tot plegat, jo afegiria només una coseta. Penseu que la capacitat, i això el doctor Andreu Toni ens podrà explicar millor perquè en sap més, la capacitat que tenim ara de genotipar, d'estudiar l'ADN, el genoma dels virus i de qualsevol cèl·lula és tan impressionant que l'any passat va començar la malaltia al mes de novembre, desembre a Xina. Al mes de gener, a mitjans de gener, ja teníem identificat tot l'ADN del virus. Això ens ha donat una possibilitat molt, molt gran de poder investigar bàsicament el que hem fet, que ha sigut la vacuna a partir de l'ADN, de l'ARN del virus. Per tant, tot plegat, els recursos, els cervells, diguem, els coneixements previs i la capacitat científica que tenim ara, i diríem que tot el volum de gent amb la qual s'ha testat la vacuna, podem assegurar que aquesta vacuna és una vacuna que s'ha fet en un temps rècord, és veritat,
mai a la història de la humanitat havíem pogut aconseguir una vacuna d'un germen, d'un virus que no coneixíem un any enrere, i ara ja tenim la vacuna, mai s'havia pogut aconseguir això, però que s'ha fet amb totes, absolutament totes les garanties de seguretat com qualsevol altra vacuna. Com qualsevol altra vacuna que us poseu a la grip o que es posen a les residències de la grip o del pneumococ o qualsevol d'elles. No s'ha saltat cap de les fases de recerca en les quals fem per les altres tipus de vacunes. Hi ha una cosa que has dit que em sembla que també és molt interessant en quant al comportament de la ciència, que és que, a diferència del desenvolupament d'altres vacunes, per primera vegada a la història de la ciència, en el desenvolupament de vacunes, tots els científics del món han decidit compartir el seu coneixement. En comptes que cadascú treballava en el seu i continuava treballant, el primer que feia era explicar-li als altres, el qual ha accelerat aquest procés d'una manera extraordinària. Molt important això que dius, de que ara, a part de tot aquest procés que ens explicaves de la investigació clínica que es feia, ara ja tenim a sobre aquesta evidència s'ha multiplicat perquè estem tenint ja milions de persones que han rebut aquesta vacuna. Amb la qual cosa, ara també podem entendre una miqueta millor el comportament de la vacuna. Òbviament, una de les coses que li preocupa a la gent és com les reaccions a la vacuna. Llavors, explica'ns una mica com són les reaccions, què sabem després de tots aquests milions ja, com són les reaccions, quin tipus de reaccions podem esperar a la vacuna, que també són reaccions normals que tenim a la vacuna d'altres tipus de vacunes que també indiquen la resposta del sistema immunològic davant d'una vacuna. Explica'ns una mica com funciona aquest tema de les reaccions a la vacunació de la Covid. Bé, jo crec que és important això que comentes. El que hem vist i que ha quedat clarament demostrat amb tots aquests estudis que comentàvem és que no hem d'esperar cap reacció molt diferent de, per exemple, la vacuna de la grip. Per tant, jo el que us diré ara bàsicament són reaccions de la vacuna del coronavirus, de la Covid, que en un percentatge que en alguns casos pot oscil·lar, que pot arribar a ser significatiu, un 15-20%, però que són reaccions molt tipus qualsevol altra vacuna, com per exemple aquesta que deia de la grip, perquè és el procés que el cos necessita per generar les defenses. En realitat, la vacuna l'estem col·locant perquè el cos generi les pròpies defenses per part seva contra aquest virus. Aleshores, bàsicament, què ens trobarem? Doncs que l'endemà, uns dies després, dolor a la zona de la injecció, dolor i una miqueta de vermellor. Això, en principi, no té cap importància i amb un paracetamol, si es pot prendre, és suficient com per poder passar. S'han descrit casos de cansament, amb una sensació com d'aixafament, com si estiguessis allò que estàs incubant alguna cosa que se'n diu habitualment a la consulta quan em venen i em diuen doctor, em sembla que estic cubant alguna cosa. Doncs una mica seria aquesta sensació i això és un 20% aproximadament. Alguns casos de febreta, 37,5, no arriba a 38, en un 10%. Per tant, són símptomes que si alguna vegada us heu vacunat d'això de la grip o d'alguna altra vacuna, als nens petits també els hi passa molt, doncs pot generar reaccions de caràcter local o de caràcter molt, inespecífic. Per què, bàsicament? Doncs perquè el que inoculem no és, com en alguns casos, el virus atenuat en aquesta vacuna concreta que posem a la residència. No és un virus més fluixet que posem al cos per enganyar-lo i que creï defenses, sinó que el que posem és un tros de l'ADN del virus, l'introduïm, que és com una mena de llibre d'instruccions perquè el nostre cos aprengui a fabricar una proteïna que és una proteïna que està en el virus, està a la superfície del virus. I amb aquesta proteïna les nostres cèl·lules la reconeixen, es pensen que és el virus i generen les defenses en contra d'aquesta proteïna. Aleshores, no ens pot generar malaltia perquè no ens injecten en cap cas el virus, sinó que ens injecten només un trosset del seu ADN. Aleshores, bàsicament això que comentàvem, les reaccions de la vacuna són reaccions molt d'aspecte local, mal, inflamació una miqueta de la zona de punxada, cansament, febreta, però els casos són realment relativament pocs, relativament petits.
d'alguna manera, fins i tot, paradoxalment, podríem dir que és fins i tot un bon senyal, perquè vol dir que el nostre sistema immunològic està despertant-se, no? Està reaccionant i estan començant a preparar aquestes defenses, no? Això que deien les nostres iaies de que si pica, cura, no? Doncs ja està. Si pica, cura. Molt bé. Escolta'm, clar, estem parlant d'aquestes reaccions, diguem-ne, immediates, no? A curt plaç. Jo crec que tu també ets conscient que hi ha algunes persones que el que els preocupa d'alguna manera és el que potencialment podrien ser reaccions a més llarg plaç. Per això molta gent estem sentint aquests dies que diu, bueno, jo prefereixo esperar a veure, diguem-ne, què és el que passa. I si a ningú li passa res, doncs llavors jo m'animaré. Però aquestes reaccions que de vegades esporàdicament poden passar en alguna vacuna greus es produeixen en períodes de curt plaç, no? Per tant, no hauríem d'esperar que hi haguessin reaccions importants a llarg plaç. Com ho veus, això? De fet, jo et diria que precisament les fases 2 i fase 3 de la investigació de les vacunes són aquelles fases que es fan, diguem, de seguida que tenim ja disponible i es fan amb gent sana. I aleshores, aquesta gent penseu que van començar els estudis segurament en molts casos abans de l'estiu. O sigui, estem parlant que en alguns casos ja fa més de 6 mesos que van vacunar-se de la Covid i han estat seguits durant aquests mesos i, de fet, seguiran estant seguits durant mesos i mesos, perquè això, una cosa que sí que amb la recerca mèdica tenim molt clar és que de seguida que hi ha una persona que està fent investigació d'un producte, ja sigui un fàrmac o una vacuna, té qualsevol símptoma, encara que sigui que li comença a picar el nas a la nit, doncs això ho registrem i investiguem si això podria o no tenir relació amb el medicament o la vacuna. Aleshores, aquesta gent, penseu que fa més de 6 mesos que estan seguits. En aquests 6 mesos no hi ha hagut descrit cap símptoma, cap indicació de que la vacuna pugui produir cap tipus d'alteració d'aquestes que podem anomenar, diguem, més a mig-llarg termini. Penseu que, com deia el Toni, hi ha gent que et diu, no, sí, però això que passarà d'aquí uns anys... A veure, el que podem assegurar per la història de les vacunes és que el que no t'ha passat en 6 mesos difícilment et donarà una reacció, diguem, al cap de 2 o 3 anys. Nosaltres tenim gent ja, que portem més de 6 mesos seguint, els laboratoris, diguem, que han fet la recerca porten més de 6 mesos, i ja us dic, els efectes indesitjables, en la majoria de casos, que quan es donen, que no és sempre, són d'aquest tipus més de caràcter molt local. Rafa, jo crec que la conclusió del que ens comentes està clara, no? Tenim aquí una situació en la qual tenim la possibilitat de prevenir d'una manera segura i eficaç una malaltia que provoca morts, provoca molt dolor i fins i tot en gent que l'ha superat provoca també una situació que pot durar molts mesos i que està impedint a molta gent que ha superat la Covid fer vida normal. Vull dir que estem parlant d'alguna cosa que pot ser molt, molt, molt seriós. Fins i tot en gent jove, no? I ara m'agradaria una mica parlar del tema del context de les residències, perquè jo crec que sembla que en la gent gran ho tenim tot molt clar, no? Perquè el virus realment els pot matar d'una manera, diguem-ne, amb un percentatge molt important. Amb la gent jove tampoc és així, però el que tenim molt clar és que la nostra prioritat per intentar frenar aquesta situació és començar a administrar la vacuna en el context de les residències. I quan diem en el context de les residències, estem parlant dels residents, però estem també parlant de treballadors, no? Treballadors que a priori, si pesquessin la Covid, potser probablement no seria tampoc una conseqüència greu. Però ho tenim molt clar des del punt de vista de salut pública. Com veus tu la importància i comenta'ns una mica el perquè de la importància que arribem al màxim nivell de cobertura en el context de les residències, tant per als residents com pels treballadors que treballen en aquests residents. Explica'ns una mica en detall, sisplau. Mira, jo crec que
Has explicat bé les conseqüències que pot tenir la Covid. Òbviament, amb la gent gran tots som molt conscients i ho hem patit i ho hem viscut i els que esteu a les residències doncs, ho heu viscut en primera persona. En el cas de la gent gran, amb moltes malalties, amb moltes limitacions funcionals, doncs la gravetat de la malaltia pot ser extrema i pot causar la mort. I llavors tots tenim molt clar que la gent gran té la balança del risc-benefici, que és una cosa en la qual sempre hem de jugar a la medicina, el benefici sempre és més gran que el risc i per tant val la pena. Amb la gent més jove i la gent treballadora i els professionals de les residències podríeu dir jo personalment soc una persona sana, no prenc pastilles, no tinc cap tipus de malaltia de base. Per mi el risc-benefici, diguem, està bastant així, no? Bé, nosaltres a Salut Pública, i això jo crec que és el que es referia el Toni, quan fem una estratègia de vacunació, igual que la fem pel xerrampió en els nens, igual que ho fem per les galteres, igual que ho fem per la hepatitis, igual que ho fem per la grip, per tot, bàsicament el que es busca és una protecció, diguem, global de la societat. I al final jo crec que aquí és important que ens imaginem com a punts d'una xarxa amb la qual és important que es vagi teixint una xarxa de protecció. Com bé sabeu, en una xarxa, qualsevol punt que estigui més fluix ens pot fer saltar la xarxa, ens pot fer saltar el fil i crear un forat pel qual, en el cas de si fóssim pescadors, doncs ens escaparien els peixos. La força que té aquesta estratègia de vacunació és que siguem capaços tots plegats de crear una xarxa de protecció envers a la gent amb la qual estem més a diari. Vosaltres, la gent que esteu treballant a les residències, òbviament teniu un factor important perquè esteu en contacte amb gent molt vulnerable. I recordem que la vacuna protegeix en un 90-95%, que és moltíssim, però encara hi ha un 5%, 5-8%, que no quedarà vacunada encara que que no quedarà protegida encara que la vacunem. Per tant, hem de ser conscients que seguirem tenint gent vulnerable al nostre entorn. I la gent que hi treballeu, doncs, també formareu part d'aquesta xarxa. Formareu part d'aquesta xarxa i formareu part de la xarxa, per exemple, els de casa vostra, els vostres familiars, els vostres éssers estimats també. I el que sabem és que la vacuna protegeix de la malaltia, és a dir, fa que si tu agafes el virus no desenvolupis malaltia i si la desenvolupes molt suau, o jo diria quasi imperceptible, però el que no sabem és si tu tens contacte amb el virus, si tu pots ser portador i transmetre'l a una altra persona. Per tant, jo crec que això és important perquè no ens dona una protecció absoluta, no podrem començar a fer vida normal el dia després de vacunar-nos, però sí que ens ajudarà a anar creant aquesta xarxa, aquesta malla de protecció, que és una malla de protecció que ens servirà per no portar el virus cap a les residències, però també per no treure'l cap a casa nostra, per no ser un element, diguem, de transmissió, que això és una mica el que sempre es busca amb aquestes estratègies de vacunació. Hem d'intentar no ser elements de transmissió del virus pel qual jo pugui transmetre el virus d'una persona a una altra. Si estem vacunats, si el virus arriba a mi, allà es quedarà. I si a sobre l'altra persona també està vacunada, tampoc no podrà passar i tindrà un stop que impossibilitarà el que diem la cadena de transmissió d'una forma natural. Per tant, jo crec que aquí hi ha una doble diguem, motivació per la vacunació amb la gent jove o la gent més jove, que podem estar més sans i que dona la sensació que no som com la gent de les residències. Hi ha una doble motivació. La primera és, òbviament, no caure malalts. No caure malalts per no córrer el risc de transmetre-ho a la nostra gent estimada, per no contraure-la a la gent amb la que treballem. Nosaltres al CAP, per exemple, quan ens vacunem és perquè estem veient constantment a gent vulnerable a les consultes. Per tant, una cosa és no posar-nos malalt nosaltres. I com deia el doctor Andreu, no desenvolupar aquestes possibles conseqüències i conseqüències de la malaltia a llarg termini.
Però l'altra motivació important és la del sentiment de col·lectivitat, el sentiment de solidaritat i el sentiment de que formem part d'una xarxa tots plegats, que quan més, com es diu això, les xarxes, quan més mullides són, quan més, diguem, estretes són... Tupides, no? Sí, sí. Tupides, exactament, aquesta era la paraula. Quan més tupides, més possibilitats que passi per aquí el virus. Per tant, és això el que hem d'aconseguir. Des del punt de vista de salut pública, el nostre objectiu és aconseguir el màxim número de gent vacunada perquè la transmissió sigui el mínim possible i que tots puguem recuperar una mica la vida d'aquí uns mesos, la vida amb la que portem un any pensant i somiant. És per això, Rafa, que les autoritats sanitàries, els responsables sanitaris, esteu donant aquest missatge de que necessitem, i els experts que sentim per les televisions, el 70% de cobertura, perquè aquest seria el nivell de protecció global que faria que el virus ja no pogués circular, oi? Si tenim menys, el virus d'alguna manera també continuarà circulant i infectant gent, no? És com si cadascú tingués un maó i amb aquest maó es poguessin construir com una muralla, no? Per dir d'alguna manera, però cadascú té el seu, no? Clar. No, amb això és un exemple molt gràfic, no? Vull dir que cada un té el seu i tu diràs, home, doncs perquè no hi hagi aquest maó tampoc passa res, no? La muralla no li passarà res. Però és que si molta gent com tu pensa el mateix, al final el mur, en comptes de tenir 4 metres, en tindrà 2. I els 2 metres és un nivell que es pot saltar. Per tant, és una mica buscar això. És la part més individual, però jo crec que si d'alguna manera podem transmetre avui que nosaltres, com a éssers socials que som, com a persones que vivim en col·lectivitat i en societat, formem part d'un col·lectiu, formem part d'una societat i la nostra aportació ha de ser aquesta, ha de ser la de formar, diguem, aquest mur consistent, aquesta xarxa tupida amb el nostre granet de sorra. Rafa, anem a qüestions ja una mica, diguem-ne, més operacionals, perquè ho intentem visibilitzar, no? Perquè, bueno, aquesta vacuna és una vacuna que es dona en 2 dosis, una primera dosis, una al cap de 21 dies. Explica'm què passa, jo puc emmalaltir entre les 2 dosis, quan tinc la immunitat, una mica com... Intentem visibilitzar què passarà en les pròximes setmanes. I sobretot en el context de les residències, com ho esteu fent i quins tempos esteu, diguem-ne, teniu al cap. Mira, bàsicament el que nosaltres volem és intentar fer una actuació ràpida en l'àmbit de les residències, amb residents i amb professionals de les residències. I això ens ho permetrà, bàsicament, que com que ara tenim un número limitat de vacunes, ara només disposem de Pfizer-BioNTech, segurament cap al dia 6 de gener ja disposarem de la Moderna autoritzada a Europa i ja en disposarem de més dosis, però ara disposem només d'aquestes. Això, bàsicament, ens ha permès que les 500 infermeres que tenim formades específicament per administrar aquesta vacuna les hem destinat única i exclusivament a residències. Estan destinades als residents i als professionals que treballen a les residències. I això ens hauria de permetre, com a mínim, la primera dosi, fer-la en els propers 7-10 dies i tenir a la totalitat de residents i professionals de les residències vacunats amb la primera dosi en 10 dies. Això, com bé dius, aquesta vacuna són 2 dosis, per tant, tindrem la primera posada i haurem de lligar que amb els 21 dies, a les 3 setmanes, col·locarem la segona dosi. En aquest període no cal fer una vida diferent de la que s'estava fent ara, però tampoc s'ha de canviar ni relaxar les mesures de protecció ni les mesures anticontagi que estem fent servir. Mascareta, distància, rentat de mans, etc. Per tant... O sigui, en aquest període podem encara emmalaltir, no? Ens podem infectar i emmalaltir. Sí, perquè la protecció, diguem, màxima en contra del virus s'aconsegueix una setmana després de la segona dosi. És a dir, si posem la primera i a les 3 setmanes una segona, al mes de la primera dosi, quan faci un mes de la primera dosi, ja estarem protegits al 100%. Segurament això no es passar del 0 al 100, això és progressiu i quants més dies passin, més protegits estarem. Però el màxim de protecció serà al cap d'un mes de la primera dosi, és a dir, una setmana després de la segona. Aleshores,
clar, per evitar riscos, i ja que estem al final de la carrera, diguem, és important no relaxar mesures durant aquestes properes setmanes. Una vegada que passin aquest mes, diguem, des de la primera dosi, ja tindrem l'àmbit de les residències absolutament immunitzat, tant els residents com els professionals que s'hagin vacunat. Aleshores, a partir d'aquí, és veritat que tindrem espais a dintre de les residències molt protegits, tindrem com microclimes d'aïllament i de protecció envers el virus, però clar, la gent anirà entrant i sortint de la comunitat i a la comunitat encara no tindrem aquest nivell que comentaves abans, del 70-75% de vacunats com esperem tenir a dintre de les residències. Per tant, serà important que amb les visites, amb les sortides, etc., seguim mantenint les mesures de protecció sempre. Aleshores... Perdona, acaba. No, ja només això, reblir una mica el comentari aquest, que fins que no tinguem la immunitat absoluta, el risc de contraure la malaltia hi és en aquestes 3-4 setmanes, entremig, entre la primera i la segona dosi, per tant, sobretot ser molt conscients que hem de seguir cuidant-nos i mantenint la protecció. De tota manera, també hem de tenir clar que fins i tot quan estiguem ja vacunats en la segona dosi i haurem desenvolupat la immunitat, fins que el virus no desapareixi de la comunitat, haurem de continuar amb les mesures de protecció, amb la mascareta, etc. Fins i tot quan tots els residents i els treballadors estiguin vacunats, no? Sí, perquè bàsicament jo crec que el que ens dona la immunitat és la tranquil·litat de que això que dèiem abans, el 95% de la gent estarà immunitzada en contra del virus, però no podem assegurar al 100% que no puguem transmetre encara, que no puguem, diguem, ser portadors del virus i fer-lo arribar a alguna persona que o bé no s'ha pogut vacunar o bé és del 5% aquest que no està immunitzada del tot. Per tant, de moment, fins que els nivells de virus a la comunitat no siguin pràcticament, estiguin molt reduïts, no anirem suavitzant o, diguem, reduint les mesures de protecció. Però sí que tindrem una tranquil·litat de que tindrem el 95% de la gent de les residències en les quals el virus, encara que entri, que pot entrar, doncs no generarà el mal i la malaltia que està generant ara. Perquè ho has comentat ara, protegir aquelles persones que no s'han pogut vacunar, per algun motiu o un altre. Llavors, aquí jo crec que probablement tinguem dues situacions. Estem parlant d'una població fràgil. Teniu, diguem-ne, decidit des d'un punt de vista sanitari, contraindicacions, diguem-ne, o situacions que faci que potser s'ha parlat aquests dies, per exemple, de les persones que estaven en tractament amb anticoagulant, no? I després, lligat amb això, aquestes persones que per alguna raó mèdica no s'han pogut vacunar. Però després hi ha una altra pregunta que ja també te la faig, que són les persones que no s'han volgut vacunar, no? Aviam, com penseu gestionar aquesta realitat, diguem-ne? Els que tenen, si teniu una llista, per exemple, de contraindicacions, o no n'hi ha, o n'hi ha alguna, per exemple, i després quin seria, diguem-ne, com gestionem el tema de les persones que han pres la decisió, per la raó que sigui, de moment, diguem-ne, no vacunar-se. I quins problemes això ens podria portar? Bé, respecte a la gent que és més raonable que no es vacuni, que diguem que de moment els tenim com localitzats perquè no es vacunin, seria bàsicament la gent que sabem que té algun tipus d'immunodeficiència, algun tipus d'incapacitat de generar les defenses. Encara que li poséssim la vacuna, doncs no generaria defenses. Això pot ser per algun tipus de malaltia que existeixen o bé algun tipus de tractament que s'estigui fent que ens baixi les defenses i que faci, diguem, que no sigui útil aquesta vacunació. Aquesta gent, en principi, no la podrem vacunar i per això agafa més força allò que comentàvem abans de que la gent que sí que ens podem vacunar, ho fem, perquè quanta més gent al voltant d'aquesta gent que no es pugui vacunar, quanta més gent tingui al voltant que estiguin vacunades, més difícil ho tindrà el virus per arribar-hi. Per tant, jo aquí insisteixo que hi ha algunes persones molt poquetes que no podran vacunar-se, seran molt poquetes, però per això és molt important que la gent que sí que puguem vacunar-nos ho fem.
Respecte a contraindicacions que s'han parlat, per exemple, com bé deies, de la gent que està prenent el Sintrom o anticoagulants, algun altre tipus. Això, en principi, no és una contraindicació per la vacuna del coronavirus, igual que no ho és per la de la grip. Vull dir que nosaltres, quan la gent pren Sintrom, al cap, ja sabem que, òbviament, no li podem posar potser la mateixa agulla que fem servir per a alguna persona que no està prenent Sintrom, perquè li podria generar més hemorràgia i un hematoma més important. Canviem l'agulla i l'administrem amb un altre tipus d'agulla o la fem més superficial. Les infermeres amb això són expertes amb què hem de fer en cada moment i el Sintrom no és per res una contraindicació. Per tant, la gent que pren Sintrom, anticoagulants, es pot vacunar igual i no hi ha cap contraindicació més al respecte, ni per fàrmacs que es prenguin, ni per malalties específiques, ni res més enllà d'aquesta que he comentat. Rafa, des del punt de vista dels protocols i de com heu organitzat les prioritzacions, s'ha comentat alguna cosa respecte a què passa amb la gent que té una Covid en aquests moments, que encara tenen la PCR positiva, o gent que han passat la Covid fa poc, que tenen la PCR negativa però han desenvolupat anticossos, o gent que la va passar en la primera onada. Quin és el vostre plantejament respecte de com gestionar el tema de la vacunació amb aquestes persones, tant residents com treballadors? Sí, jo diria, en aquest cas, hi haurien dos grups de persones, jo diria, tant en residents com en treballadors. Això no és igual per tothom. Hi hauria la gent que té la infecció activa, en la qual sabem del cert, i hem diagnosticat la presència del virus, o bé per la PCR, o bé per una prova de TAR, el que sigui, hem diagnosticat la presència de virus i de malaltia activa, o bé ha estat contacte estret amb alguna persona diguem que ha tingut la malaltia i que, per tant, està en període de quarantena, d'aïllament, esperant a veure si desenvolupa els símptomes. Aquest grup de gent en el qual hi ha risc que el virus estigui actiu en el seu cos, aquesta gent és millor esperar que es superi, diguem, el procés actiu, es negativitzi la PCR o si fan un aïllament i al cap de 14 dies resulta que no ha desenvolupat la malaltia, doncs ja haurà superat l'aïllament. En aquesta gent és millor esperar aquest termini i vacunar-se després. Ja farem la repesca que calgui per vacunar tota aquesta gent. Tota la resta de gent, tant si no han tingut mai la malaltia, si no han tingut mai contacte, com si el van tenir fa 3 mesos o si el van tenir fa un mes però ja l'han superat, es poden vacunar. Es poden vacunar normal, no hi ha cap tipus de diferència. I aleshores l'únic que pot passar és que si tu la vas passar fa 3 mesos la malaltia, ara et donaran una nova dosi d'aquesta proteïna que explicàvem abans i reforçarà, per dir-ho d'alguna manera, la resposta del teu cos davant de l'antigen. Però en principi, si l'has passat i ja l'has superat, no és una contraindicació, al revés, es pot fer igual i no hi ha cap problema en tornar-se a vacunar. Començareu una mica el que explicàveu per les residències verdes, que són per les residències que no tenen casos de Covid. Què passa amb les residències que tenen Covid actius? Com ho gestionareu, això? Com deia abans, començarem, però ja et dic que l'actuació volem que sigui ràpida. Per tant, comencem amb les verdes perquè és més senzill. No hem de fer excepcions, no hem de mantenir aïllaments, no hem de mantenir gent aïllada i separada de l'altra. I això, en 4, 5, 6 dies estarà fet. I després seguirem amb les taronges, el 7è dia o el 8è i el 9è i el 10è amb les vermelles. De manera que ja et dic, l'únic que no farem serà vacunar gent que estigui amb el procés actiu d'infecció i esperarem a que el passi, a que el superi, o bé que si hagi estat contacte directe, contacte estret, que esperarem a que passin els 14 dies. Però per la resta anirem vacunant a tothom i a mesura que vagin passant els períodes aquests anirem incloent a la gent que s'hagi quedat, diguem, una miqueta més fora de la primera tongada. Aquest concepte que deies de la repesca, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, amb aquesta repesca teniu previst també que... Per cert, t'estic ja fent preguntes que la gent ens havia enviat ja a priori. Vull dir que també us animo a que, si fruit d'aquesta xerrada que estem tenint amb el doctor Ruiz teniu preguntes, sisplau, fiqueu-les en el xat perquè hem d'aprofitar que el tenim aquí.
respecte de la planificació, diguem-ne, del que serà els propers mesos. Bàsicament, entenem que el que ens estàs dient és que a finals del mes de gener, probablement, el col·lectiu de les residències de Catalunya estarà, si no 100%, diguem-ne, perquè sempre hi haurà aquestes petites decisions, estarà vacunat. Tinc una pregunta per tu, estem observant aquests dies que, malauradament, i tal com s'havia previst, està havent un empitjorament significatiu a les dades epidemiològiques que tot apunta que probablement continua empitjorant i, si no tinc mal entès, avui fins i tot el Procicat es reuneix per decidir si hi ha noves restriccions i tenim per davant el dia de Cap d'Any i tenim el dia de la nit de Cap d'Any, el dia de Cap d'Any, el dia de Reis, etc. Pot tenir alguna influència, diguem-ne, aquest possible empitjorament en el desenvolupament del pla de vacunacions i sobretot què ens aconsellaries, ho has dit abans, però et demano que s'ho tornis a dir, diguem-ne, què ens aconsellaries com a actitud en els professionals durant aquest mes tan complicat i tan esperançador a la vegada que ens ve per davant? Mire, nosaltres, en principi, hem dissenyat la campanya de vacunació perquè passi el que passi amb el nivell de les dades comunitàries, de l'afectació comunitària, la puguem desenvolupar i per això teníem molt interès en poder-lo fer d'una forma ràpida i prioritària en el nivell de les residències. Per tant, això el que ens ha permès ha sigut que, ja ho he explicat abans, al centrar-nos només en residències, en residents i en professionals, que les 500 infermeres, tenim unes 1.400 i pico residències a tot Catalunya, doncs tenim 500 infermeres a tot el país, que en són més, però són 500, diguem, a jornada completa, dedicades única i exclusivament a fer la vacunació d'aquest col·lectiu. Per tant, això ens permetrà que puguem vacunar la gran majoria durant la propera setmana i tenir finalitzat el procés a finals de gener. Clar, si la incidència comunitària va pujant, com dèiem abans, això ens afectarà perquè, òbviament, les visites s'han de poder seguir fent, s'han de poder fer les familiars que puguin veure els residents a la residència, etc. Però és cert que això ens obliga encara més a mantenir totes les mesures de protecció i a mantenir i fer seguiment dels protocols tal com els tenim definits i dissenyats ara. Ja molts de vosaltres sabeu, perquè vam estar parlant-ho, tot el tema de les festes de Nadal ha comportat fer un protocol específic en el qual, bàsicament, la nostra intenció, i ho hem fet el millor que hem pogut amb això, ha sigut que la gent pugui fer fins i tot sortides o visites a les residències, però després assegurar-nos un temps per intentar evitar que el virus torni a entrar a la residència. Això nosaltres ho hem estat investigant. Tenim dades de la primera onada, tenim dades de la segona onada. Sabem que a la comunitat primer puja molt els casos de Covid, però ha de pujar molt perquè acabi entrant a la residència. Si nosaltres fem les coses ben fetes a les residències, fem les PCRs, fem els testos ràpids, fem la mascareta, fem la distància, fem els EPIs, etc., ha de pujar molt a la comunitat perquè acabi entrant a la residència. Per tant, en principi tenim la projecció i la previsió de que durant aquest mes de gener puguem acabar la vacunació de les residències abans que acabi entrant el virus de forma massiva. En aquests casos de la repesca que parlaves abans, gent que no sap, diguem-ne, que no té algun treballador que tenia algun tipus de reticència a la vacunació, o, per exemple, també residents que estan passant les vacances de Nadal a casa en aquests moments, no? Aquesta repesca, anireu a la residència també a fer-la o com ho teniu plantejat? La previsió que tenim és que tant amb residents com amb professionals de les residències sempre farem els equips aquests que hem preparat i que tenim entrenats per fer l'administració de la vacuna, seran els que es desplacin a la residència. Sí que és veritat que jo, després de la xerrada d'avui, espero que molt poca gent quedi amb dubtes de vacunar-se i que la gran majoria es vacunin perquè
vegin clar que la seguretat i els beneficis de la vacuna són molts. Però si queda algú, doncs, bàsicament el que farem serà intentar recollir-lo. Sempre és millor que siguin poquets casos els que queden, perquè així serà més fàcil després que la repesca la puguem fer en pocs dies de totes les residències de tot Catalunya. Són més de 1.400 residències a tot Catalunya, per tant, la logística no és senzilla. Per tant, home, no és el mateix que quedin 4 o 5 persones que quedin 30 o 40 per fer la repesca. Per tant, hem d'intentar que en la primera tongada ens vacunem el màxim número possible de persones. Perquè una de les complicacions logístiques que ens han explicat és el fet que la vacuna de Pfizer, que és la vacuna que s'utilitzarà per les residències, perquè la de Moderna, tot i que has dit que s'aprovarà, està previst que s'aprovi el dia de Reis, però després hi haurà tota la part de logística i distribució trigarà una mica. Hi ha el tema aquest de la cadena de fred, que és tan complicat dels 70 graus, etc. Però ara ja una mica mirant cap als propers mesos, perquè aniran ingressant nous residents a les residències, s'aniran incorporant nous treballadors, hi haurà altres vacunes també probablement al mercat. La vostra idea és que en l'àmbit de les residències ens quedem sempre amb la de Pfizer o la idea, i ara ja això és una pregunta no adreçada només a les residències, sinó al conjunt de la comunitat, és que altres vacunes vagin a altres grups de població? Com ho veieu? Ja sé que tots són incerteses, però una mica volem una mica que comparteixis la teva visió, simplement. No te demano que ens diguis alguna cosa de cert. Mira, nosaltres bàsicament el que estem parlant ara és que l'única limitació que tenim ara mateix és que si una persona li donem la primera dosi del Pfizer, de la Pfizer-BioNTech, sí que la segona dosi ha de ser Pfizer-BioNTech. Per tant, no podrem barrejar, tipus de vacunes amb una persona que ja hem començat. Com que pretenem començar amb el 100% de les persones que estiguin a les residències amb aquesta primera, amb la Pfizer-BioNTech, serà també la segona que col·locarem. En el cas, com comentes, de gent que es vagi arribant a les residències nova o nous treballadors que es vagin incorporant, segurament per aquell moment ja disposarem de més vacunes, que una serà la de Moderna, l'altra, que també tenim previsió que arribi en unes quantes setmanes, serà la d'Oxford, i altre tipus de vacunes similars. Aquestes, la complexitat de logística i d'emmagatzemament no és tan alta i tenim la idea de que podem incorporar aleshores sí els equips d'atenció primària, els CAPs, a tota l'estratègia de vacunació. Serà quan segurament incluïm a tota la gent més gran de 75 anys amb patologies cròniques que no viuen a residències, que viuen a casa seva, tota la vacunació, que serà molt similar a la de la grip i que aleshores sí que la farem des del CAP. Aleshores, segurament, el que farem per la gent que es vagi incorporant al pool, al grup de la residència, serà vacunar-lo des de l'atenció primària, des dels CAPs, que ja tenim ara els metges i les infermeres que hi van de tant en tant, doncs serien els que farien la vacunació en aquella situació. Una pregunta, perquè em sembla que tenim també connectats en aquest webinar familiars que tenen família a les residències. M'agradaria que t'adrecessis també específicament a aquest col·lectiu de ciutadans que, una mica la importància que té específicament per ells el tema de la vacunació. Jo crec que tot el que hem anat dient va amb la mateixa línia. Clar, els familiars aquí per nosaltres formen, i les residències són una part imprescindible de tot aquest circuit. Necessitem que els professionals vacunin, necessitem que els residents vacunin i necessitem que les famílies també donin suport en aquesta decisió o en molts casos també hagin de prendre aquesta decisió amb la línia aquesta d'aconseguir aquesta xarxa que comentàvem abans de protecció. És important que les famílies, si tenen dubtes, si tenen qualsevol tipus de preguntes, es puguin adreçar o bé a les pròpies residències, també al personal sanitari dels centres de salut que donen habitualment l'atenció i la cura en els residents. Qualsevol dubte que tinguin la facin perquè al final l'objectiu de tot plegat jo crec que és superar aquesta excessiva
medicalització de la vida a les residències. Jo crec que una cosa que parlàvem l'altre dia amb companyes que estan treballant a les residències és que les residències són molt més que un... A veure si em puc explicar. No volem fer petits hospitals a les residències. Les residències han de ser llocs en els quals puguin viure els residents, puguin estar bé, puguin compartir la seva vida i puguin, diguem, sentir-se còmodes com a casa. I això, desgraciadament, amb aquesta malaltia ens ho posa molt difícil. I una de les coses que probablement l'única que tenim ara a les mans per poder girar aquesta manera de viure, encara que ja hem dit que no serà immediat, però sí que serà un primer pas per anar avançant cap aquí, serà la vacunació dels residents. Rafa, hi ha diverses preguntes. Et demanaré, n'hi ha moltes, les intentaré condensar, a veure si podem ser bastant telegràfics perquè ens càpiguen diverses preguntes. Una pregunta és, amb aquest tema de les soques noves que han aparegut, de la britànica i tot això, la teva percepció de si en aquesta situació en la qual van apareixent noves soques la vacuna continuarà sent eficaç, com a mínim les que tenim en aquests moments. Per lo que ens diuen els experts, la resposta serà que sí. Les mutacions són una cosa molt freqüent en els virus i són mutacions que en molts casos no afecten a l'estructura global d'aquestes proteïnes que hem comentat que generen la immunitat. Per tant, el que hi hagin petites mutacions és normal en tots els virus i en principi no hi ha de moment, no hi ha cap informació que ens faci pensar que no serà efectiva per a aquests virus mutats. Hi ha diverses preguntes que també estan relacionades en relació a la durada de la immunitat, i si en sap quan dura la immunitat, si se sap, i si creieu que s'haurà de repetir la vacuna cada any com la de la grip. Bé, ara mateix és una de les coses que no sabem. És una de les coses que tenim la voluntat d'anar seguint a la gent perquè, òbviament, és molt diferent que hi hagi immunitat de diversos anys que només hi hagi d'un any o d'uns mesos. Sí que sembla ser que la gent que es va fer els primers estudis, ja us ho he comentat, fa 6 mesos encara manté nivells d'anticossos en sang. Per tant, tot faria pensar que, com a mínim, segurament un any sí que podria donar immunitat. Però la data exacta encara serà una de les coses que anirem estudiant. Molt bé. Tenim diverses preguntes que ens han arribat de diversos centres en relació a treballadores joves que estan en edat fèrtil i en relació als efectes sobre la lactància. Llavors ens pregunten com contempla des del punt de vista de salut el fet que una dona estigui donant el pit si pot rebre la vacuna. En principi, la lactància no ha estat descrita com una contraindicació. Sabeu que en alguns medicaments sí que està contraindicat perquè hi ha el risc que passi el medicament, en aquest cas, a la llet materna. Això, al ser una molècula d'ARN que és un tipus de sistema que no hi ha risc per l'alletament matern, pel bebè. El que sí que és veritat que no es recomana amb la gent embarassada, en les persones, en les dones embarassades. Per què no es recomana? Bàsicament no perquè s'hagi vist res dolent, sinó perquè als estudis no hi havia suficients dones embarassades per poder, prendre conclusions o treure conclusions al respecte. Segurament, a mesura que anem vacunant aquests 5 milions de persones que hem dit que ja tenim vacunats i que en tindrem molts més en els propers dies, segurament tindrem gent embarassada que no sabia que estava embarassada quan es va posar la vacuna i que ens ajudarà a seguir estudiant a veure si, com esperem que passi, no hi ha cap tipus de problema també per vacunar. Hi ha una pregunta que és interessant des del punt de vista de la població general. Ens pregunta una persona que existeix al webinar, diu, un cop administrada la vacuna i genera immunitat, si s'han generat proteïnes del virus, podria ser que es donés positiu en algun dels tests, i específicament parla de serologia de PCR o d'antígens? Bé, en principi, el que seria la PCR no seria possible que donés positiu perquè la PCR el que busca és el tros d'ARN concret i no és el que busca diversos. Això potser saps tu més, Toni, que jo, però la idea seria... Això t'ho confirmo. Efectivament, la PCR seria negativa. En el cas dels antígens, clar, serien les proteïnes
i es generarien la resposta, diguem, a l'antigen al virus. I en aquest cas, la veritat és que no sé si en el cas del test d'antígens podria donar positiu. Probablement no. Jo crec que seria diferent, perquè seria un aspecte diferent que mesuraria. Per tant, però sabent que això és com quan estàs vacunat de la tuberculosi i et posen la vacuna, també et fan la prova de la tuberculina i sempre et diuen si estàs vacunat et sortirà molta reacció i és normal, perquè el cos ha generat defenses. Per tant, si ens hem vacunat, hem de saber que tampoc no té cap massa sentit, no tindria massa sentit fer el test. Rafa, ens pregunten també sobre els centres de dia, perquè ara es vacunaran els centres de dia que estan integrats a residència. Què passa amb els centres de dia que no estan integrats a residència? Doncs que seran part de la següent fase, segurament. Vull dir que estem parlant bàsicament que no és que vulguem separar la gent per segons el dispositiu que faci servir, sinó que hem prioritzat en funció moltes vegades de la quantitat de vacunes que ens arribaran i això ho hem ajustat a la població. I aleshores, a mesura que això ens vagin arribant més vacunes, els propers col·lectius seran els sanitaris, però després segurament vindran els centres de dies, en fi, s'aniran afegint tots els grups més vulnerables que tenim per tenir-los vacunats el més ràpidament possible. Jo m'agradaria que també, com a professional sanitari, que ets metge que treballa tota la vida en la primària, i també com a responsable del programa de residències, que facis un comentari respecte d'un fet que molta gent troba curiós, que és que cada país ha pres estratègies diferents de priorització. I abans parlàvem tu i jo que als Estats Units i algun país europeu, els nostres companys d'Itàlia, per exemple, han decidit que els primers que s'han de vacunar són els professionals sanitaris i després la gent que està a les residències i els treballadors que treballen a les residències. Mentre que molts altres països, entre ells nosaltres, hem decidit que els primers són els de les residències i immediatament després els professionals sanitaris. No sé, tu que estàs d'alguna manera en els dos cantons, digue'ns com ho veus, què opines, què reflexa això, diguem-ne? No sé, jo això també ho hem comentat abans, segurament la priorització que es fa també reflecteix el nivell de prioritats també que té la societat. Jo crec que una de les coses que aquesta pandèmia ens ha posat sobre la taula en el nostre país i a molts països és que en les residències cada cop, a mesura que han anat passant els anys, tenim gent que realment és molt vulnerable. És molt vulnerable a qualsevol tipus d'infecció. O és a la grip i cada any la grip genera els problemes que genera i ho està sent el coronavirus, òbviament, perquè és un virus encara més letal. Per tant, actualment nosaltres estem calculant que del total de mortalitat que tenim al país, gairebé un 40% es dona a les residències. Jo crec que és un dels motius principals, és intentar salvar la gent, que la gent no es mori. I, per tant, jo crec que aquest és el principal motiu pel qual nosaltres i la resta d'Espanya i França i Anglaterra han començat amb les residències de gent gran i les residències de gent amb discapacitats també i els seus professionals, perquè crec que és una prioritat i un deure que tenim tots plegats. Jo m'agradaria també compartir amb tu el fet d'això que ens has estat explicant, que aquest element, diguem-ne, de, no sé si dir-li responsabilitat ètica que tenim davant de la gent gran, de precisament aquesta generació que ho ha donat tot i ha fet tot el possible perquè treure'ls d'aquest túnel l'abans possible. I en aquest sentit és la responsabilitat de tots i cadascú el que ens vacunem. La ciència ens ha donat una eina única. El que hem de fer és ara utilitzar-la, no? Sí, sí. Jo crec que... No, disculpa, només una mica més. No, digues. Crec que bàsicament és que l'alternativa que tenim a la vacunació no és alternativa. Per tant, fem-ho com dius tu i utilitzem l'eina que ens ha proporcionat la ciència amb un esforç, i això ho saps tu, Toni, molt millor que jo, esforç de professionals, de gent voluntària, de gent que s'ha passat hores i dies deixant-se la pell perquè tinguem una vacuna en un període de temps rècord
que a més és efectiva, amb un 95%, que és moltíssim, i que a més és segura. Jo crec que és un deure, sí, és un deure ètic i moral envers, en aquest cas ara estem parlant de la gent gran, de les residències, però també a la societat. Dos qüestions per acabar del dia després, que les has dit, però com que m'agradaria que les acabessis de clarificar, perquè hi ha diverses preguntes en relació amb això, que és el dia després de la segona dosis a les residències. La possibilitat que tenim, el fet que haurem de mantenir les mesures de control de la infecció, les mascaretes, tot el que són els protocols de seguretat, perquè el virus continuarà circulant i fins i tot la gent vacunada encara pot transmetre la malaltia als altres. Per tant, d'alguna manera, els protocols, les visites, les sortides, fins que no hi hagi aquesta cobertura més àmplia, no ens ho podem plantejar. Hem de mantenir això aquesta expressió que estem utilitzant de la guàrdia alta, durant molts mesos encara. Sí, és important. El dia després de la segona dosi o de les setmanes després de la segona dosi no canviarà res a nivell de l'organització, que encara haurem de mantenir, per això que comentàvem, perquè faltarà encara molta gent per aconseguir teixir aquella xarxa que hem comentat, però sí que tindrem, com a mínim, en l'àmbit de les residències, la tranquil·litat de que si el virus entra, perquè pot entrar, igual que entra ara, perquè algú, com diem, no sabem si encara que estiguis vacunat pot ser portador del virus, o si ve alguna visita i per el que sigui porta el virus, tindrem la tranquil·litat que com a mínim, si entra, no ens causarà la malaltia i el dolor que ens està causant ara. Però haurem de seguir igualment amb totes les mesures exactament igual que les tenim ara. Molt bé. Rafa, jo crec que has estat molt clar, ha estat molt útil tot el que has compartit amb nosaltres. Jo vull acabar donant-te les gràcies, no només per estar aquí, sinó per tot l'esforç de tots aquests mesos, per tot l'esforç que esteu fent ara i el que haureu de continuar fent durant els propers dies, i compartir amb tots vosaltres, amb l'audiència, una cosa que hem comentat abans el Rafa i jo abans de començar, que era la il·lusió que sentíem i l'emoció, no? Em deies que ahir amb els teus companys que estàveu treballant de la gestió de la pandèmia a les residències, que quan veieu les primeres vacunacions a Catalunya, a la resta d'Espanya, que estàveu emocionats i il·lusionats. Se't posa una mica la pell de gallina de veure que, ostres, que estem arribant aquí, que hem arribat, i que ara hem de continuar cap endavant. Sí, perquè fins ara era allò que hem anat treballant diguem, en contra d'alguna cosa. Hem estat treballant en contra del virus, hem estat treballant en contra de les conseqüències d'aquesta infecció, però ahir va ser el primer dia que podem començar a treballar a favor que, en aquest cas, a favor que els professionals i les residents de les residències puguin tenir aquesta immunitat en contra del virus i, per tant, sempre fer les coses a favor i en positiu et genera un sentiment diferent i jo crec que aquesta et dona una perspectiva de que ja pots veure ja al final. I això, com et deia ahir, ens estàvem comunicant per WhatsApp i realment era emoció, eren aplaudiments, després de tots els mesos que hem passat i els que heu passat vosaltres a les residències, poder tenir notícies bones i notícies consistents, jo crec que és un punt d'inflexió que l'hem d'aprofitar. Doncs nada, estic segura que tant tu com jo estem, i espero que tots els que ens esteu sentint estem esperant amb il·lusió el dia que ens toqui, no? Que ens posin la vacuna. Molt bé. Moltes gràcies, Rafa. Gràcies a tots vosaltres. Us recordo que aquesta xerrada que hem tingut, aquesta estona que hem compartit amb el doctor Ruiz, la gravarem, la penjarem, perquè, per favor, compartiu-la també amb els vostres companys, amb els vostres familiars, perquè entenguem una mica millor, diguem-ne, aquesta nova etapa que s'obre i que ens farà, diguem-ne, que l'any 21 sigui molt diferent a aquest terrible any 2020 que hem viscut. Gràcies i fins una altra. Que vagi bé.